Mariona, hola, què tal? Hola, Hola, bona espera't. tarda. Bona tarda, Com estàs? Perdona perquè, gent, avui amb la Mariona li he volgut fer un recordatori de que era el directe a l'hora i tal, i m'he equivocat d'hora, pobra, i li he dit l'hora que 2 hores abans, no? T'ho he dit? Sí. Jo estava amb l'arròs, amb la cuinera dins, i jo pensant, igual avui no dinem i en pijama fem l'entrevista. Perdona, soc una mica desastre, Mariona. O sigui, ja jo vull començar així perquè vegis el tarannà d'aquest canal, que tot és molt bona intenció. Tinc tendència a accelerar-me, o sigui, si hi ha algun moment que m'accelero, és culpa meva, tranquil·la. Val? Es van entrant la gent aquí. Mariona, sempre començo els directes dient el mateix. A mi m'agrada que aquest canal siguem 3 persones. Tu, jo i el xat. Dono moltíssima importància a llegir les preguntes del xat. Sisplau, gent del xat, fiqueu en majúscules pregunta, si voleu que faci una pregunta directa a la Mariona, perquè si aneu parlant entre vosaltres a mi és molt més fàcil llegir-la. I també et dic el mateix, Mariona, preguntaran el que voldran, tu respons el que et doni la gana, d'acord? D'acord. Deixeu-la bé. Dieu-me si em sentiu bé a mi, si sentiu bé la Mariona, si he de tocar algun volum. Bona tarda, família Garicú, què tal, com esteu? Marta i Òscar, em fa molta il·lusió que sigueu aquí. I res, Mariona, ets cofundadora i directora d'art a Mango Protocol. Anem per parts. Què és Mango Protocol? O sigui... Què és això? Perdona, però jo he titulat Parlem del món dels videojocs. La meva intenció és parlem dels videojocs. Què fas a Mango Protocol? Doncs el càrrec de directora d'art, això significa que sóc la persona que quan hi ha més d'una persona que fa art, haig de dirigir que tot l'aspecte visual dels videojocs que fem a Mango Protocol, que és l'empresa que vaig fundar jo, per això soc cofundadora, doncs tingui una coherència i no se surti, diguéssim, de la imatge que jo tinc, que és bàsicament és el pilar central de tot el que fem a Mango Protocol. El meu imaginari visual, i soc la que talla el bacallà. No. Bàsicament. Molt bones, Xevi, bones, benvingut. Escolta'm, Mariona, he llegit que deies que per crear un videojoc cal programació, picar còdig, disseny, art i àudio. Jo em lio amb la diferència entre disseny i art. Quina diferència hi ha? Sí, és curiós perquè el nom nosaltres, històricament, no tots crec que associem disseny a disseny gràfic. Però el disseny i concebut com a la paraula en si disseny, és buscar solucions als problemes. O sigui, analitzar els problemes i buscar solucions. Que al llarg de la història, tradicionalment, s'ha establert, no, en el món gràfic, no? Buscar problemes en les gràfiques per transmetre idees, i això és el disseny gràfic. O el disseny industrial, no? Buscar problemes en els objectes i solucionar-los. Doncs en el videojoc és una mica el mateix, és buscar-te els problemes que vols que el jugador resolgui. Problemes... No els acabes solucionant, sinó que és la persona que planteja els enigmes, la persona que pensa com serà el joc a nivell de si és un Mario, no? O és un Tetris. La persona que pensa quina forma tenen els blocs, on estan col·locats, la distància, com és el salt. Aquesta persona és el dissenyador de joc, perquè dissenya el joc, no el visual. Que és l'art. El visual és la part de l'art. Exacte. I la teva feina com a directora, vaig llegir que deies que la teva feina era molt important, que es notés que no s'havia fet per 4 persones diferents, sinó que semblava que només estigués fet per una mà, no? Sí, jo crec que la persona, no, la virtut de la meva feina, i això és una opinió meva, no sé jo si puc aquí posar una càtedra sobre això, però la meva opinió sobre què és fer bé la meva feina és que no es noti que hi ha més gent treballant en una producció. Nosaltres hem arribat a ser... Quants hem arribat a ser? 5, 6, crec, d'art. 5 o 6 persones fent art.
Però hi ha, clar, altres produccions de videojocs molt més grans on hi ha centenars de persones. Hòstia. Doncs jo crec que el director d'art, la seva feina és aconseguir que no es noti que hi ha centenars de persones treballant i que cada cosa és del seu pare o de la seva mare. Doncs això és una miqueta, diguéssim, l'explicació plana de què és fer la bona direcció. Gent, aprofitem que tenim la Mariona per aquí, estem a Twitch, feu preguntes, va, que em costi llegir-les perquè, hòstia, realment, jo volia parlar d'aquest tema i vaig fer una cerca a Twitter, no? I dic, a veure qui trobo i tal. I no recordo en quin moment, no sé on te vaig llegir que se t'anomenava tu com a creadora d'universos. Perdona? O sigui... A veure, Mariona, com es crea un univers? O sigui, per on te comences? En realitat el que jo vaig fer va ser començar bastant petit i clar, s'ha anat expandint la cosa, o sigui, crec que sona molt més presumptuós del que potser és, O sigui, crec que el títol, jo diria que no me l'he posat jo, o sigui, això no em sona que ho he dit jo, això m'ho haurà dit alguna persona de mi, a la premsa, suposo. I jo crec que es refereixen al fet de que els nostres jocs estan connectats. O sigui, nosaltres tenim ara mateix 3 jocs publicats, que serien, diguéssim, les produccions comercials. Després hem fet jocs en plan de hobby, de cap de setmana i tal. I aquests no compten. Però els 3 jocs comercials estan connectats entre ells. Aleshores, en el món dels videojocs això no és tan usual. És més usual en el món de la novel·la, en el món de l'escriptura, en el món del cine, però en videojocs no tant. Aleshores, doncs, aquests jocs estan tots connectats al mateix univers i jo crec que és el que nosaltres l'anomenem el Psychotic Universe, que és, diguéssim, el nom que li hem posat nosaltres a l'estudi, i jo crec que ve d'aquí el fet de dir que soc creadora d'universos perquè en el camp dels videojocs és una cosa molt, molt inusual. A veure si em surt bé, el Xevi pregunta, algun joc conegut heu fet al teu estudi? Un moment, Mariona, A veure, sí. Un moment. Aquí, a la tele tenen realitzadors i aquí estic sol. Qui és aquesta nena, Mariona? Veiem aquest vídeo? Doncs... Espera. Sí. Són 2 minuts. Ai. Mariona, ens preguntaven quin joc havíeu fet. Ens la presentes tu? Sí, doncs bé, aquest tràiler que has posat és del nostre últim videojoc que es diu Colossus Down, que és l'aventura definitiva, la que tanca, diguéssim, un arc argumental que vam començar amb el nostre primer joc que es diu Mecànica, el vam continuar amb Agatha Knife i Colossus Down segueix l'aventura, no, de quan la Nika i l'Àgata
troben i tiren endavant una missió per canviar totes les coses que no els agraden del món i destruir i donar canya i bons cops de puny sí, és un joc d'acció. Pels que no en tenim ni idea, quant de temps trigueu a fer un videojoc així? I quanta gent, o sigui... Sí, a veure, nosaltres vam començar la preproducció, que seria, o sigui, això potser és un concepte una miqueta tècnic, doncs vam començar com a fer proves i a fer com els primers esbossos del joc durant la tardor de 2015, però, diguéssim, el joc es va començar a fer durant, a finals després de l'estiu de 2016. I el vam treure ara al desembre, doncs sí, com 5 anys hem trigat a fer aquest joc. I les persones que hi han estat involucrades, si no em fallen els comptes, han estat 11 al llarg d'aquests 5 anys. O sigui, vosaltres heu creat un univers, una trilogia, no? Però a mi, a nivell... Però com comenceu? O sigui, comences amb una idea de dir, ostres, vull que una protagonista sigui així, vull que el meu univers tingui aquests colors, com estireu el fil? Perquè ja suposo que fer el tercer és continuar la història, però tot l'imaginari, d'on te surt? Doncs jo vaig estudiar Belles Arts. O sigui, la meva formació no té res a veure amb el món tecnològic, tot i que ara, diguéssim, estigui molt vinculada al món de les TIC i l'STEM i sigui una dona tecnològica. Jo no vaig començar per aquesta branca per res i vaig fer Belles Arts. Jo pintava quadres i feia pintura a l'oli. I el treball final de carrera vaig fer unes il·lustracions i com una espècie de nines i que anava tot junt, que eren les Psychotic Girls, que eren històries com de nenes que que combinaven l'estètica així com potser més minimalista, infantil, amb coses molt adultes i molt bèsties. I aleshores, diguéssim, aquest contrast als meus profes els va agradar molt i jo vaig quedar molt contenta del meu treball. I quan vaig acabar la facultat vaig deixar-ho en un calaix i me'n vaig anar a treballar d'una altra cosa. Vaig estar treballant de professora, de caramelera, un tot de coses. I aleshores el que vam fer amb la meva parella, ell va fer un màster i em va dir, i si rescatem el teu treball de final de carrera, però l'adaptem al mitjà, perquè no estava. És a dir, era una cosa més entre il·lustració il·lustració, pintura, instal·lació. Era art més clàssic. I el vam passar al món digital i d'aquí d'on hem estirat el fil. De les històries que tenia jo, les protagonistes que ja tenia dissenyades, vam treure també alguns personatges, l'estètica i l'hem modernitzat i l'hem passat al món dels videojocs. Per qui t'estigui veient ara i vulgui jugar i tal, per quines plataformes està o on te'l pot trobar? El joc que hem llançat ara, Colossus Dawn, està per totes les consoles, és a dir, la Nintendo Switch, les dues PlayStations, tant la 4 com la 5, la Xbox, la One i la Series X, i la Series X també, i per ordinador, per PC, a Steam. I els dos jocs anteriors estan en les mateixes plataformes, però també en mòbil. Perquè com que són aventures gràfiques es poden jugar en tàctil molt fàcil. L'últim joc no es pot jugar en tàctil, no el podrem treure en mòbil, però bàsicament està per quasi tot. Sí, estem a tot arreu. Qui vulgui el trobarà, no? Sí. Qui vulgui, que és allò... Mariona, en aquest programa es parla clar i sense por, i aquí hi ha un meló que jo vull obrir i obrim-lo. I tant. Masclisme al món dels videojocs. No, és una nena la protagonista. Sí. Jo he vist un tuit teu on deies que en algun moment, no sé en quin, se't va preguntar pel fet de que fos una nena petita, que potser era millor que fos un altre gènere, que fos un home, no? Un nen, que seria més comercial. Què passa al masclisme al món dels videojocs? Bé, jo crec que és que no és... O sigui, crec que xoca perquè és un camp bastant jove, no? Que està molt associat a la joventut, però és que en realitat forma part del món i el món en què vivim és generalment masclista. Aleshores no ens n'escapem. O sigui, crec que tenim aquesta perspectiva que sembla, no?, que això, que com que és una cosa nova, jove, hauria de ser molt més... hauria d'estar molt més
resguardat de tot això, no? Del tema del masclisme, però la veritat és que no, està igual d'afectat que la resta d'àmbits de la nostra vida. I sí que és veritat això que comentes que em va passar. La persona no va especificar que potser seria millor que hi hagués un personatge masculí, però sí que va posar en dubte la nostra decisió, amb la qual cosa no és una manera directa de dir-te això està malament, però va ser en plan, i aquesta decisió que vau prendre ja la teniu en compte? I és en plan, evidentment que ho tenim en compte, fem el que fem perquè ho volem fer així, però sí que és veritat que te n'adones que a nivell doncs, de protagonistes de videojocs femenins n'hi ha moltíssims menys que masculins. Aleshores, doncs sí, teníem una mica de hàndicap aquí. La Mabel en diu, Rizzo, hi ha més gèneres a banda del binarisme home-dona. Totalment d'acord. Sé que quan s'obre aquest meló un tio com jo, blanc, heterosexual, de mitjana edat, la puc cagar constantment, però per això l'obro, perquè jo estic aquí per escoltar-vos i per aprendre. Gràcies, Mabel, per corregir-me i totalment. Mabel, sisplau, feu vosaltres les preguntes sobre aquest tema, sou vosaltres qui heu de parlar, nosaltres hem d'escoltar i ajudeu-me a fer-li preguntes a la Mariona, que està responent a tot. T'has trobat problemes? O sigui, tu creus que si la protagonista, en vez de ser una nena, hagués sigut un nen, hagués sigut més fàcil vendre-ho o no? Arriba fins aquí el masclisme o no? Crec, sí, o sigui, no sé fins a quin nivell, o sigui, sí que vaig fer el tuit i ho vaig dir, o sigui, d'això no me n'amago, perquè la veritat és que les dades són les que són, o sigui, tal com diu la Mabel, el nivell de personatges que també, o sigui, els gèneres minoritaris no binaris també estarien, diguéssim, dins d'aquest grup de no home, no? O sigui, és que al final jo crec que és la cosa de no ser home. O sigui, tota la resta de coses és complicada de prendre o de situar. Aleshores, doncs, clar, si hi ha molts menys jocs, és que ara no tinc les dades, no he vingut dia d'avui, no m'esperava que tirés cap aquí, però sí que és veritat que crec que, no sé, no me'n recordo, crec que el 50 o el 60% dels jocs que surten al mercat, tots, no només els independents, el protagonista és obligatòriament un home i la resta de percentatge es divideix entre on el personatge és dona, on el personatge és d'un gènere no binari, i on pots escollir el gènere del personatge, o sigui, els que serien els típics jocs que et pots muntar tu una miqueta el que vols. Doncs, aleshores, clar, no està repartit d'una manera equitativa, amb la qual jo crec que és un reflex del que demana la gent o del que la gent té la inèrcia de consumir. Aleshores, sí, jo crec que ens hagués estat més fàcil entrar en aquesta porció del que s'espera genèric, no? El masculí genèric. Però nosaltres no és el que volem fer i ens agrada anar a contracorrent i aquí estem. La vostra protagonista és una nena petita que fot hòsties a tort i a dret, no? Quina personalitat té la protagonista del vostre últim joc? Doncs la personalitat de la Nika és bastant nihilista i bastant destructiva. Realment no és exemple de res, crec que tampoc és un personatge que sigui un referent de res, però sí que és veritat que vam voler fer bastant d'aquesta... Perquè és que és un joc, o sigui, això també ho haig de dir perquè potser no ho he comentat, que són jocs que tenen molta part d'humor i són de sàtira. Aleshores, o sigui, nosaltres no estem fent un treball seriós d'explicar una història infantil, o sigui, d'un drama infantil, no. És tot jugant amb caricatura i bastant d'humor negre. Aleshores, doncs, ens feia molta gràcia que sigui com una petita... és com una villana, però li surt una miqueta malament, o sigui, és una miqueta l'antiheroïna que no li acaben de sortir bé les coses, però s'hi esforça moltíssim. S'hi esforça. No. I bé, al final depèn del joc, li surten bé les coses o no, depèn del que facis, perquè el joc té 4 finals
i pots escollir si li surt millor el pla o si li surt una mica pitjor. Llegeix una mica el xat, diu mola que la caguis perquè així és una excusa per dir-ho, i tant. A mi, el Xevi, això ho ha dit la Mabel, el Xevi diu, a mi em seria igual si costa més de vendre. Quan tens una idea la tires endavant i fora. La Mabel diu, els jocs estan fets per homes i pensats per homes. Quan surts d'aquí tots són dificultats, suposo. Gràcies, Mariona. Esteve, hola, bona pregunta. Un moment, abans de la família Caricú, ara la llegiré. Jo, perdona, però vull fer-te la pregunta. A part de problemes amb que si la protagonista era una nena i una dona i tal, el fet de que tu siguis la directora també t'ha portat problemes en aquest món? O sigui, fins aquí estem també? No que sigui jo conscient. Segurament de manera indirecta sí, perquè és veritat que sóc la imatge, sí, com la imatge pública de l'estudi, la persona que al final acaba fent entrevistes, parlant en públic, xerrades, jurats i aquestes coses, però no, jo sí que he tingut molta sort i a mi no m'ha tocat tenir situacions molt desagradables o on jo em veiés en clara desavantatge. Segurament, per darrere, sí que això ha tingut conseqüències, però de cara no. Perquè jo vaig entrar directament, o sigui, a l'àmbit, diguéssim, dels videojocs, que jo ja estava a dalt, vull dir, que ja era la jefa. O sigui, jo no m'he tingut que barallar amb superiors, no m'he tingut que barallar amb desenvolupadors de nivell superior, amb la qual cosa, sí, jo ja vaig entrar bastant, en plan, jo sóc igual que tu i a mi, o sigui, el nivell de vacilada és bastant limitat. Aleshores, jo crec que aquí sí que he tingut bastanta sort, perquè jo tinc companyes i amigues que no han tingut la mateixa sort que he tingut jo i soc bastant conscient que és per això, perquè evidentment jo he sigut la meva pròpia cap. I ja des del moment, a l'estar, diguéssim, a dalt, ja m'han començat a convidar i a tractar com el que era, però sí. Jo crec que començar des de baix, que és lo normal, és complicat, sí, perquè sempre hi ha la possibilitat de que et trobis amb algú que no consideri que siguis digne. La família Caricú pregunta, els videojocs que creeu, a partir de quina edat són? No són per nens. Nosaltres crec que hi ha un dels jocs que té PEGI 12, crec. Ara ho estic dient de memòria. Necessitaria revisar-ho, però i l'altre que tenim és de PEGI 18 i l'últim que he fet és de PEGI 16. Estan més pensats, o sigui, tot i que tinguin uns PEGIs que semblen bastant baixos, no estan pensats per nens, perquè els temes que tracten són temes per gent adulta. Per exemple, el nostre joc Agatha Knife es parla de la religió, de tot el que és el construir, no? Una religió, no? Què és la fe, la identitat de gènere, els constructes socials, el que s'espera de la gent, i són coses que evidentment, o sigui, no hi ha gore, no hi ha res, o sigui, és tot bastant blanc, però el que parlen els diàlegs els nens no ho entenen. I és més jo crec que aquesta capa que tenim nosaltres com de narrativa i d'història, de voler explicar, és el que no crec que siguin jocs per nens. Però ens costa que nosaltres anem a fires i tal, i els pares veuen el joc i els nens hi juguen, els anem a dir aquest joc no és per nens, i els pares els deixen jugar igual. Amb la qual no et sabria dir que això és molt, no sé, és molt personal de vosaltres, com ells eduquin els nens, no ho sé. Hauríem de mirar-lo i avaluar ells. No, però crec que ho has explicat superbé. Família Caricú, em va superbé aquesta pregunta perquè, Mariona, necessito ajuda. Tinc una amiga meva, que me l'estimo moltíssim, la Laura, que té 3 fills, bueno, un és un nadó, i no vol que juguin a videojocs. No vol que juguin a videojocs, no els hi deixa jugar a videojocs, i en algun dinar d'aquests hem discutit si els videojocs són cultura o no. Segurament o el veurà o l'està veient a aquest directe. Què li dic? A veure, jo crec que sí que són cultura
i que hi ha videojocs per nens, o sigui, el tema està que potser la teva amiga té una imatge dels videojocs que és molt global, és com pensar que el cinema no és per nens, perquè tu creus que totes les pel·lícules són, no sé, La matanza de Texas. Clar. Però no, o sigui, evidentment hi ha cinema infantil, hi ha cinema d'animació que és per nens, i pel·lícules d'acció que no són per nens també. Però als videojocs passa el mateix. Hi ha moltíssima gent, hi ha molts estudis que es dediquen exclusivament a fer jocs per nens. I gent que està molt involucrada amb els temes d'aplicar els videojocs i les metodologies de videojocs a l'ensenyança, a les escoles. Amb la qual cosa jo crec que és una cosa que potser fa por per com eren els videojocs fa 30 anys, però ara ja no són així. I és com tot, no? És com els dibuixos animats, no? És com Bola de Drac, quan jo era petita, que hi havia molta polèmica, no? I perquè eren uns dibuixos molt violents. Però posant límits i coses, i jo no he sortit a matar gent al carrer ni a escovar a ningú. No? Doncs jo crec que amb els videojocs passarà el mateix. O sigui, que la gent es relaxarà i entendrà que cada videojoc té una edat i que mesura i tractant els videojocs com les sèries de dibuixos, com la tele, com el YouTube, és el mateix. Si els teus nens poden veure la tele o poden veure YouTube infantil, poden jugar a videojocs. Clar, si després tu no els hi deixes fer res, si només mengen espinacs i cigrons i toquen les cabretes, jo aquí ja no entro, clar, perquè entenc que és molt més ampli. Però si els nens tenen accés a la cultura pop multimèdia, els videojocs formen part. Aquí sé que hi ha famílies que estan veient aquest directe, hi ha pares i mares que ho estan veient. Sisplau, fiqueu noms de jocs que els vostres fills puguin jugar, que vosaltres coneixeu, que sapigueu que són infantils, i si la Laura, estic content que vegis aquest directe, la Mariona t'ha respost, i aquí veuràs recomanacions. Prova-ho, i potser pot ser una bona experiència fins i tot familiar. Vaig llegint el OJ72, teniu el mateix nivell de repercussió de diners com els streamers que reben diners per jugar-los? No. No. A veure, o sigui, no sé, es guanyen diners fent jocs, videojocs? Sí, o sigui, és una professió i depèn de l'estudi. O sigui, hi ha estudis, hi ha gent que guanya molt més diners que d'altres. Nosaltres estem en un nivell de producció, nosaltres fem jocs a nivell independent, és com a la música, no? Tu tens... és que no sé, és que estic molt desconnectada de la música d'ara, no? Però no et sabria dir un cantant d'ara, no sé, el Bad Bunny, no? Que fa, o l'Ariana Grande fan moltíssims diners, però després està, no? Doncs les bandes indis, no? Que tenim, per exemple, aquí a Catalunya, doncs nosaltres estaríem jugant en aquesta lliga, no? La lliga més artesana, més de negoci familiar, que té uns ingressos per mantenir a 3 persones i prou. Doncs, aleshores, hi ha molts nivells, hi ha moltes capes. I hi ha intermediaris? O sigui, tu el joc el pots publicar o necessites... Com funciona, més o menys? Per sobre, Mariona? Sí. A veure, sí que hi ha intermediaris, però no són obligatoris. Nosaltres, per exemple, és com, per exemple, el món editorial. Tu, si tens, entre cometes, els diners, et pots publicar el teu llibre amb els teus mitjans, no? Que no seran els mateixos que anar a Random House, però tu pots treure el teu propi llibre. Poder pots. Doncs els videojocs el mateix. Tu pots treure't el teu propi joc, pujar-lo a les plataformes digitals, treure't una sèrie de llicències i fas uns pagaments per poder accedir i tu pots publicar els teus jocs en digital. Però sí que és veritat que hi ha persones que es dediquen, empreses més que persones, que es dediquen a tenir jocs de gent, o sigui, en què la gent fa jocs, els agafen i els publiquen i tu com a creador només t'has de preocupar. T'he perdut la veu? Sí? Ara. Val. I això, aquest noi, suposo que amb jocs indis no deu passar tants que es paguin a streamers perquè juguin al vostre joc, no? El ser indis... No, clar, nosaltres no, jo crec, i dels nostres companys indis, no conec a ningú que explícitament pagui
als streamers per jugar als seus jocs. Sí que és veritat que és bastant comú enviar el joc i enviar nota de premsa a la premsa, o sigui, ara formen part com del circuit de la premsa i de la publicitat, no? I tu li envies a un streamer, li envies una clau del joc perquè el jugui i una mica d'explicació de què va i tot això per si li pica la curiositat i el vol jugar. Però no podem competir amb el que fan les grans empreses com els que creen els Call of Duty o el Fortnite, que aquests sí que paguen, aquests sí que ofereixen, és una feina el que ens ofereixen els streamers, però el sector indie no pot. Vaig a llegir el xat, que em sembla que hi ha salseo, no sé què ha passat, però escolteu-me, si voleu fer preguntes a la Mariona, fiqueu en majúscules pregunta i així jo ho veig visualment més fàcil i la faig directament. Hi ha algú que ha entrat a liar-la per aquí o què passa, tio? O sigui, sí que són cultura, soy de Nicaragua, de Forocoches, madre mía. Hosti, quan entra un hater, a Mariona m'agrada, perquè penso, no? Si ha entrat algú a liar-la i em fa gràcia, saps? Que dius, mira, estem aquí parlant de bon rotllo i entres aquí cridant, no sé. A veure, sí, no sé. La Mabel diu, trobo que és important que els pares juguin amb els nens i després ja els podrem deixar sols, però han de conèixer a què juguen els nens. Totalment d'acord. Què et sembla, Mariona? Em sembla perfecte. Jo, si fos mare, és el que faria. I el que m'agrada, per exemple, els meus amics que són pares, és el que trobo que sí, que s'ha de fer, perquè sí, és acompanyar els teus fills i jo crec que d'això també els hi crearà uns records i una experiència de joc que és molt millor que jugar sol i alienar-se. O sigui, a més quan ets petit. Ja, clar. Mira, el Pitu Hype, no sé si el coneixes, és un nino que parla i escriu així: els millors jocs són els millors jocs per nens els que juguen amb els pares. Exacte, sí. O sigui, al final és com el joc, o sigui, un videojoc pot ser com un joc de taula. I veritat que els nens, o sigui, jo tinc records, no, de jugar amb ma mare i els meus tiets als jocs de taula i m'ho passava tan bé. Doncs jugar jocs amb gent jo crec que és molt millor. O sigui, hi ha experiències de tot, i ho dic jo, que hem fet 2 jocs que són per jugar només una sola persona. Però sí que crec que l'experiència de joc amb més persones, no? Que els nens puguin jugar 2 germans, per exemple, o si no tenen germans, doncs amb el pare, amb la mare, amb els tiets, amb l'àvia, amb l'avi, és que això és increïble. Jo estic molt d'acord, que el que diuen al xat. El Freakill, i en tema edat, creieu que hi ha una edat mínima a esperar per començar? No ho sé. Jo crec, això ja et dic que és una cosa personal, que jo no he estudiat en temes de pedagogia de videolúdica, però jo crec que els nens sàpiguen llegir, perquè els videojocs, la majoria tenen molta part del que són els menús i coses contextuals, que jo crec que ja pot ser com una espècie com de reforç per tot el que estan aprenent a l'escola i jo crec que així ja aprofites. Sí, doncs que reforcin, no? En vez de lectura de llibres o de còmics, doncs poden també estar més pendents d'entendre els menús i les descripcions de personatges, tot això. Però bé, si hi ha jocs per nens de 0 anys, doncs, que no sé si n'hi ha segurament, doncs igual també és una bona edat. Jo crec que és buscar, el joc que s'adequi a l'edat dels nens. I ara la pregunta la canvio. I per boomers? Per tios quarantons com jo per en amunt, què? No, perquè, escolta'm, jo jugo bastant a videojocs, jugo al Call of Duty i tal, tampoc sóc un mega gamer, però jugo, i molta gent del meu entorn, hòstia, em tracta com ets un criu, no sé què, dius, tio, però si mola moltíssim, no sé, o sigui, és com llegir o com veure una pel·li, és jugar. Hi ha jocs per gent adulta plus, no sé com dir-ho. Sí, jo crec que sí. Hi ha jocs, per exemple, hi ha jocs de mòbil, que ara potser fa uns anys que no n'han sortit tants, però hi ha jocs de mòbil que van sortir potser fa uns 4 o 5 anys, que estaven molt pensats per la gent que no té molt de temps, per exemple això, no? Que tenen uns 40-45 anys, que tenen una família, tenen una feina, estan una mica estressats, però els atrau la idea, no, d'experiència interactiva.
però no es volen involucrar això, a progressar en el Call of Duty o en un joc, o jo què sé, en un Witcher que has de fer 200 hores. No, doncs hi ha jocs, per exemple, el Monument Valley, que és un joc de puzzles, i ara em surt el nom. El personatge, no? Va d'anar creant uns ponts i tal. Jo he jugat. Sí. Tu crees, diguéssim, tu has de moure les peces per poder tirar endavant i visualment és molt elegant, la música és impressionant i no tracta cap tipus de tema que pugui recordar ni infantil, és bastant elegant, escèptic, universal i, per exemple, jo crec que aquest seria un bon joc. Sí. Un altre joc que també és de mòbil, Old Man's Journey. O sigui, el viatge del senyor gran també és un joc de mòbil que també vaig estar parlant jo amb el seu creador i també el va fer pensant en gent com ell. O sigui, va fer el joc que a ell li agradaria jugar. Escoltant, està tan clar que els jocs són cultura, perquè el tio que va pensar un joc per una persona d'una edat deu pensar quina cultura té aquella persona, no? Doncs intenta buscar tirar de molts casos de nostàlgia, dels Goonies, de Star Wars, de no sé què, doncs i tant que és cultura. La Mabel, no sé què és salseo, sí, Mabel, ja ho saps, a veure, que ja s'han bloquejat. Gràcies, Molotov, per la feina que estàs fent avui de moderador, tio. Gràcies, moltíssimes gràcies. Avui la Magnina no hi pot ser i gràcies, Molotov. OJ72, perdona si dic malament el teu nom, des de la idea fins a poder jugar al joc, quin temps es necessita aproximadament? M'hem parlat abans, 5-6 anys, clar, no? És que depèn del joc. Nosaltres, per exemple, l'últim joc que hem trigat en fer-lo 5-6 anys, però primer vam estar 2. I hi ha gent que triga 6 mesos. Depèn bastant del nivell d'acabats, del desenvolupament de joc en si, la complexitat del món, el nivell de complexitat de mecàniques, la duració que vols que tingui. O sigui, hi ha experiències de jocs supercurtes que a vegades duren mitja hora, 3/4 d'hora. Hi ha altres jocs que et duren el Cyberpunk que va sortir al desembre, que no, o sigui, és infinit pràcticament. O sigui, la campanya té 40 hores però tu pots estar allà dins immers i no s'acaba mai. Amb la qual cosa, doncs, depèn. Jo crec que és bastant proporcional del que dura i la qualitat del joc el que es triga a fer. O sigui, hi ha produccions de tot tipus. El Cyberpunk aquest van estar molts anys, no? Estic veient el Xevi que van trigar a fer-lo. Sí, crec que van trigar uns 8 anys. És bastant. O sigui, les produccions grans sí que és veritat que ja tenen uns temps de producció bastant elevats, però sí, 8 anys són molts. Per qui no sàpiga, el Cyberpunk va ser aquest joc, com diu la Mariona, que ja van començar a anunciar que l'estaven fent, anaven ensenyant coses, es va crear un hype, o sigui, una expectació brutal, fins que va sortir. Tu creus que... I llavors va sortir, tu creus que estava trencat? Tu M'agradaria molt la teva opinió sobre... Quan va sortir va ser un epic fight per molta gent i molta altra gent deia que no, que és el que hi ha i tal. Mariona, què... Sí, jo crec que el que els hi va passar és que clar, en 8 anys van planificar, o sigui, van estar fent coses i tenien que prendre decisions amb antelació, no? I crec que es van passar de rosca, perquè el joc, per exemple, jo li vaig comprar al meu marit pel nostre aniversari com a regal i no l'ha pogut jugar perquè no xuta a la consola, amb la qual o sigui, sí que és veritat que conec gent que té les consoles de nova generació i el joc sí que li funciona, però amb gent que té, per exemple, consoles bé antigues, les anteriors, vaja, o sigui, que tampoc són antigues, no? Però la generació anterior no funciona bé. I gent que té ordinadors amb potser amb especificacions bastant més justes tampoc és impossible, no poden jugar. O sigui, necessites un pepino per jugar i jo crec que això va ser un error. O sigui, no crec que puguis cobrar 60 euros per un joc que només funciona a un X gent perquè això és enganyar, perquè si no funciona, no el venguis i prou. Però sí, estava trencadet. Estava trencadet. El Pulga Tejana em diu qualsevol joc pot ser per un boomer. Jo ho jugo tot, és veritat, Pulga. És streamer i el Pulga ho juga tot, i tant. La Mabel Rodríguez pregunta: quantes hores dediques a jugar a videojocs, Mariona? Jo, no gaires.
Home, sí, és que, clar, o sigui, jo estic fent jocs tot el dia, moltes vegades haig de provar i estic bastant saturada. O sigui, em va a èpoques, O sigui, per exemple, ara sí que porto una època que no estic jugant gens i tampoc ho trobo a faltar moltíssim, però sí, no sé, després he tingut èpoques, per exemple, l'any passat, quan vam tenir el confinament, em vaig aferrar moltíssim a la Nintendo Switch i jugava potser 3 o 4 hores cada dia. Ostres. A través del canal de Discord que tinc, el Nunzor em va fer una pregunta de crear videojocs li treu diversió al jugar-los? Et tornes a... Mira com ho han fet, mira aquest... No crec que li tregui diversió, però et canvia moltíssim la perspectiva. O sigui, ja no pots veure els jocs d'una altra manera. És com que li veus el llautó a tot sempre. O sigui, entens per què estan fetes les coses, veus els trucs, sí, li veus les costures a tot. Jo no diria que no els gaudeixo, perquè jo crec que sí, que segueixo gaudint els videojocs i els gaudeixo moltíssim perquè el meu ull ara està sempre buscant com maneres de resoldre i agafar referències, amb la qual jo també ho gaudeixo d'una manera diferent. El Cyberpunk, els anys que has tornat enrere, els drets laborals, el nostre fill té 2 anys, la família Caricú diu, el nostre fill té 2 anys i no juga gaire res encara, però hi ha molts jocs per la seva edat. A ell li agraden molt els del Bimi Boo, no sé si són gaire coneguts, no en tinc ni idea, però gràcies. Estava trencat, m'encanta, família, busquem els de Toca... Bueno, estan recomanant jocs, Sí. Vale, estan ficant es veure el programa... És com veure un programa dels treballs de... Sí, a mi també em passa, quan vaig començar a estudiar això del món de la imatge i tal, doncs quan veus una pel·li, ostres, dius, mira, han canviat aquest plano i tal. El que passa, no sé si passa a tu, que quan una pel·li està molt ben feta, no veus realització ni res, et flipa tant la història, no? I a tu també et passa que quan un videojoc està molt ben fet, no et fixes en com l'han fet? No, jo crec que sí que em fixo, perquè crec que és que m'agrada fixar, o sigui, és com que, no ho sé, com que ho busco, perquè m'agrada fixar-m'hi per aprendre. O sigui, és que això sí que potser sí que és una pena, perquè no me'ls puc mirar sense els ulls de voler aprendre, no?, de com ho fa la gent que ho fa excel·lentment, no? Això sí, però bé, o sigui, a mi m'encanta jugar a jocs i mirar-los així, perquè he après moltíssim i he crescut moltíssim també. També és veritat que Elendou, hola, molt bones, també és veritat que et fas ser més permissiu en certes coses al saber com es fan, ets a la vegada més i menys crític. També bona reflexió, la veritat. Gràcies per la recomanació. Bueno, estan parlant entre ells. I què és el millor i pitjor de crear un videojoc? O sigui... Home, a veure, el millor és quan el joc surt i a la gent li agrada i comença a parlar del joc i gent, no, a vegades no a vegades, la major part de la gent no et coneix, no sap qui ets ni les teves circumstàncies i veus, doncs, a vegades per xarxes socials que recomanen els teus jocs i això dius, uau, o sigui, ha valgut la pena, no?, tot el sacrifici. I la part que no és tan xula és tot el sacrifici que s'ha de fer fins a arribar en aquest punt, perquè a vegades, doncs sí, són moltes coses d'agafar parts del joc que ja havies fet i llançar-lo a la que no funcionava, o a la gent el testeges i a la gent no li acaba de fer el pes, i això són moments, doncs, que a vegades es fan una miqueta dependent cap amunt, però sí, però crec que la balança es compensa. S'anivella, no? El món s'equilibra, sí. El Friquill pregunta, Mariona, hi ha algun estudi de videojocs que tinguis com a referent per les seves obres? Buah, és que això queda molt soberbi, perquè no, la veritat és que no, nosaltres no tenim... No ens mirem amb un estudi. Bueno, a veure, a mi m'agrada molt i m'agradaria ser com Supergiant Games, que són els creadors de... No sé si estan en la teva audiència de com estan els jocs avui en dia, però aquest any passat va sortir un joc que es diu Hades, com el personatge mitològic, i que és tot de mitologia
així grega, i ells doncs, són un estudi que també fan així com una estètica molt, molt constant. Sí que és veritat que els seus jocs no estan connectats per res, però es treballa moltíssim l'art, la música, i creen com unes experiències molt ben empaquetades, i m'agrada molt doncs això, no? Que sempre mantinguin aquest aspecte visual i sonor, que tu veus el joc, escoltes el joc, veus el tràiler i dius aquest joc és de Super Giant Games. Doncs això sí que m'agrada. El que passa que, clar, no... que facin jocs així d'humor i tal, amb un estil més de dibuixos animats, no conec a cap estudi, i amb això no tenim referents. O sigui, els tenim com més a alta capa. I quin és el vostre objectiu? Fins on voleu arribar? Quin seria tocar, ostres... A mi a veure, és que no sé si seria tocar, però a mi que un dia em truqui Netflix i em digui volem fer la sèrie animada d'altre joc, no? Com el del Castlevania, doncs per mi això seria bastant tocar sostre, Ostres, la gent no ho sap, però abans, quan hem començat a provar la càmera i tal, que encara no estàvem en directe, jo he fet una publicació a Instagram en català i ells ho han compartit al seu Instagram, i la Mariona m'ha dit ens segueix moltíssima gent de fora, no sé si entendran el vostre públic, el vostre mercat suposo que deu ser tot el món, però heu de parlar en anglès, bàsicament, no? Sí, les nostres... Bueno, suposo que ja ho hauràs vist si vas estar espiant i tal, que les nostres xarxes socials tot ho escrivim en anglès, perquè la meitat, més o menys, del nostre públic és dels Estats Units. I, clar, doncs, aprofitem... I després l'altra meitat es divideix també... També tenim Corea, que no sabem coreà, que també té un percentatge al voltant del 20%, i diguéssim tots els països de la zona euro, bueno, la zona Europa, perquè Regne Unit també. I clar, doncs, com que no parlarem en italià, en alemany, assumim parlant en anglès i ja està. Però sí, nosaltres, el nostre mercat, on posem l'horitzó és Estats Units. Estats Units. I acabareu anant a treballar, a viure, si es dona el cas? No. Es pot treballar perfectament des d'aquí? Clar, és que en el nostre sector no té molt de sentit, o sigui, els jocs són digitals, o sigui, per què hem d'anar a treballar als Estats Units? Nosaltres podem estar aquí a Barcelona fent els nostres jocs i els enviem al món i ja està. O sigui, no té cap sentit. A més, podem treballar amb gent dels Estats Units també online, amb la qual cosa, si volem ampliar l'equip amb gent de tot el món dels videojocs, les coses digitals i tecnològiques no tenen fronteres. Molt bé. Pregunta, el Molotov pregunta, hi ha algun estudi de videojocs que tinguis com a referent per les seves hores? Ja ho he llegit això, Lluís. El Molotov també pregunta, és difícil... Espera, que baixo la música, que m'està atabalant. Hi ha musiquilla, no? El Molotov pregunta, és difícil fer un joc d'àmbit internacional? Teniu res en compte per arribar a diferents cultures? La veritat és que nosaltres sé que no ho fem bé, perquè ho hauríem de fer millor, perquè no ho tenim gaire en compte i nosaltres tenim bastanta cosa de folk propi que moltes vegades no s'entén. Però sí que és veritat que jo crec que com que la cultura pop veu molt del que és cultura americana, és així, no? O sigui, tot el que pensa que és un barri de classe mitjana, és el barri de classe mitjana americana amb les casetes, al final d'aquell de carrer on dones la volta a la rotonda, i tot això. Sí que és veritat que crec que hi ha una mica de poti-poti de coses en els nostres jocs, i hi ha les típiques aquestes coses que són el que es considera internacional, que no és internacional, que és clarament americà, amb tots els temes de coses de culturals nostres, que són les nostres arrels, i coses, per exemple, també de cultura també pop japonesa, que també ens han afectat en la nostra infància. Al final, a nosaltres estar aquí ens és fàcil, no? Agafar tots els inputs, donar-los Fortnite i tornar-los cap a fora. Jo crec que potser si estàs en un país que no rep tants inputs d'altres cultures, et quedaries més només amb la teva i prou.
El Friki diu gràcies per la resposta i sí, Supergiant té coses brutals com Bastion o Transistor que molen molt. Em fa gràcia perquè segurament en aquest stream hi ha gent que domina moltíssim el món de la creació de videojocs com altra gent que som únicament gamers i fins i tot gent que no juga a res, no? Aquest canal cada setmana es parla d'una cosa diferent i és lo guai d'això, doncs, per poder preguntar des de la pregunta més difícil, que el guai és explicar-la perquè l'entengui tothom, i les coses més senzilles. Gent, feu-me preguntes, estem al voltant de l'hora, no vull molestar massa més d'una hora la Mariona, o sigui, aprofiteu les últimes preguntes. Jo te l'he de fer. S'heu plantejat mai fer o traduir algun joc al català? Sí, tenim, els 2 primers jocs estan traduïts al català. Sí. El que passa que, diguéssim, el Colossus no està traduït encara perquè bé, hem tingut que començar també a fer la producció del pròxim joc i estem una miqueta atabalats recol·locant peces de coses que hem de fer també dels jocs antics, però sí, no descartem poder tancar la trilogia i que estiguin els 3 en català. M'agradaria perquè ho faig jo. Sí. Ens acabes de fer un spoiler, s'acaba la trilogia aquí i comença un univers nou? Sí, bueno, és un spoiler que... Sí, no l'hem amagat. No l'hem amagat, sí, s'acaba aquí s'acaba. Diguéssim, aquest arc, o sigui, és que trilogia sembla que està... Clar, trilogia... Temàtica. Clar, és temàtica perquè no són els jocs iguals, amb la qual molta gent li costaria jugar un dels jocs de la trilogia perquè, per exemple, són de gèneres diferents. Però sí que és veritat que això, com que són la saga d'aquest arc argumental acaba aquí. Acaba en aquest joc, aquí s'acaba i comencem una nova cosa. O sigui, d'aquí uns mesos és possible que veiem el joc aquest traduït al català, segurament. El Friki diu, pregunta, quan es fa la localització dels vostres jocs, els equips de localització fan esforç per aportar els referents més locals a referents més entendibles per ells? Perdona un moment, Friki. Feu localització? O sigui, sí. Què vol dir fer localització en el terme de videojocs? En el tema de videojocs, la localització és el que la gent diria mentalment per la traducció. Però clar, els videojocs no es poden traduir i ja està, perquè moltes vegades fer una traducció seria molt literal i es perdrien molts matisos i moltes coses que estarien malament. Aleshores el que es fa moltes vegades, o sigui, la major part de les vegades és localitzar, que el que fas és adaptar. Si creus que hi ha alguna cosa que a nivell cultural no s'entendrà bé, s'entendrà malament, tindrà un sentit totalment oposat al que ha de tenir, es modifica i no és exactament literal una cosa i l'altra. O sigui, estan adaptades les expressions. Per exemple, jo vaig estar jugant moltíssim a l'Animal Crossing, que és un joc de Nintendo, i té rodolins, que moltes frases que et donen com informació de coses que fas a la illa són un rodolí. Doncs clar, els rodolins en japonès tenen rimes i referències de coses que tenen sentit per un japonès. Però clar, en espanyol no podien ser això i ja està, no? O sigui, han agafat paraules i expressions típiques en castellà i les han portat al joc i la personalitat dels personatges, o sigui, són com prototips de persones més properes, no? La personalitat espanyola, mediterrània, no tant com la versió original. Mira, quan us he explicat és tan obvi, però la veritat no hi havia caigut, que sí que hi ha vegades que jo jugo al Call of Duty i no sé què passa, que m'agafa i em parla en espanyol de Sud-amèrica i a vegades són expressions totalment diferents de quan és en castellà d'aquí. Doncs no hi ha cap més. El Zènit del dimoni cantant baixant de la font del gat. Per exemple, al Zènit, un dimoni cantant baixant la font del gat. Sí, al revés. Bona tarda, Xen, bona tarda, què tal, com estàs? Lord Fiti, bona tarda. Mariona, m'ajudes a explicar... L'entrevista està arribant al final, et faríem 1000 preguntes més, jo no et vull entretindre. M'he deixat algun tema així important? Hi ha algun tema que tu diguis, mira, m'agradaria parlar d'això, no m'has preguntat per això... Jo no soc periodista i la puc cagar d'aquesta manera i m'he deixat alguna cosa, Mariona? Ai, doncs no sabria dir-te, jo crec que no, que és que li hem donat una bona repassada. El que passa és que no estic segura si al final me n'he anat per les branques i li he contestat
a l'espectador que ha preguntat què havia fet amb la... Amb la localització? Què feia amb la localització. Mira, sí, que s'hi adaptaven... Val, ja me'n recordo, que s'hi adaptaven els acudits i tal. El que passa que nosaltres, moltes de les coses que tenim són visuals, i amb la qual això no es pot adaptar. És el que és i ja està. Per exemple, hi ha un joc on nosaltres tenim un retrat de la Moreneta, amb la qual la gent el veu. Si no ets català, jo crec que sí, perquè jo crec que fora de Catalunya ni tan sols té molt de sentit això, la gent ho veu i ho passa de llarg, o sigui, tampoc crec que es pregunti i això què serà i quin significat tindrà? No, moltes vegades es perden i prou, però com que per nosaltres no és un detall que formi part, no és un nucli, si la gent no ho entén no passa res. Almenys per nosaltres, si això es perd, no és important. Fiqueu easter eggs a dins del joc? Sí. Sí? Sí. Molts! Moltíssim. Sí. O sigui, potser massa, no sé. Hi ha gent sí que ens ha acusat d'abusar dels ous de Pasqua i d'això, de les referències i de gags visuals i tot això. Sí. A nosaltres ens agrada molt i jo no puc evitar i ho faig moltíssim. Mariona, ajuda'm a explicar què és un easter egg per si hi ha algú que no ho sàpiga. Doncs un easter egg ve de l'anglès, que vol dir això, un ou de Pasqua, i significa és d'amagar, no? Perquè crec que ve de la tradició anglosaxona, no? D'amagar els ous i que tu els has de trobar el dia de Pasqua o una cosa així, doncs són coses que estan una mica amagades, o bé, a vegades no tan amagades, no? Però coses que són com sorpreses, que poden ser divertides o que aporten contingut extra al videojoc. Aleshores, sí, són coses extra, són coses que no interfereixen en el desenvolupament de les teves partides, que tu pots acabar-te el joc i no haver-te enterat absolutament de res, però si ets una persona que explora, que busca, et recompensen donant-te aquest ou de Pasqua, aquest easter egg. Necessito ajuda, Mariona. Com m'ho explicaríem a algú que no sap què és el lore d'un videojoc? El lore jo crec que és com el... Clar, és que utilitzem tants anglicismes, és una miqueta... em fa una miqueta de... Però aquest es fa servir molt, eh? Tota la història, diguéssim, tota la motxilla de contingut d'història que porta aquell univers, aquella producció, no? O sigui, tot el que li dona vida, tot el que ho fa creïble o verosímil, que sembli viu, doncs tot això seria el lore, no? Per exemple, no? Si tu, el Super Mario Bros, no? Que t'expliqui que són dos germans, que són lampistes, que estan atrapats, que han de rescatar la princesa Peach, tot això és lore. I després està la part del joc, que és el que tu jugues, no? Però la part que justifica seria el lore. Podríem traduir-ho per tarannà, el tarannà d'aquest joc? És que jo crec que és com més la història, més que el tarannà. No, la història. Com l'argument, és que tampoc, és que no sabria dir, és que és difícil, perquè... Mariona, m'ho he fet anar bé per parlar del lore d'aquest canal, que el lore... Perdona, el moment friqui, no t'espantis, el lore d'aquest canal són els dolços. Els dolços, o sigui, soc fan dels dolços, primer faig l'entrevista i després faig un ritzo o tasta, que és jo provo un dolç aquí en directe i tal, l'ensenyo. M'ho he fet anar bé, perdona si és massa personal, he vist que vas treballar en una dolceria, he dit, algú que ha treballat en una dolceria, hi ha una pregunta que li faig a tothom, vingui el doctor en història qui sigui, que és si dolç o salat, però ves-te-la pensant, que te la faré, i miro a veure si hi ha alguna pregunta més. La lore seria la cultura del món, també, el Xen, bona. Està guai. La família Caricú pregunta, lore igual a argument? No, és que és com més el... És que ja et dic, és que és difícil resumir-ho en una paraula, em sembla impossible, és que potser no deu existir la traducció de lore, i per això jo crec que en castellà i en català la fem servir perquè és difícil de buscar una expressió que sigui tal qual, però sí, seria com tot el... Tot l'univers. Tot l'univers que li dona coherència i un sentit
allò que estàs jugant. Doncs no t'espantis que en aquest canal el lore és els dolços a la part final. Jo mantinc la serietat i la compostura, però a la part final em deixo anar i tiro pel dret. I part del context, diu el Molotov. La Mabel diu, seguiu tots a la lore a l'Insta. No entenc la broma, Mabel, no em trolegeu aquí, que estic amb la Mariona, home. La gent ja veu que s'acaba l'entrevista i que jo continuo després sol, ja s'estan escalfant. L'Orfiti pregunta, els jocs normalment que feu es fan bastant virals o a vegades esteu molt de temps fent un joc i no té suport o quasi ningú el juga? Home, quasi ningú, però, bueno, és difícil. Com ho feu per fer el màrqueting o perquè arribi a tothom el vostre joc? Bé, nosaltres fem bastant màrqueting de mateixos i el que fem doncs, és una miqueta copiar a petita escala el que fan els grans i és treure vídeos, estar quasi cada dia a les xarxes compartint coses, aprofitar la comunitat, això sí que ho tenim. Jo no diria que nosaltres, o sigui, ni som virals ni ningú el juga, jo crec que estem en un punt mitjà, o sigui, crec que és difícil també estar en els dos pols, no? És bastant complicat, però sí, jo crec que en la part mitja està la virtut i allà estem nosaltres, que tenim una comunitat no supergran, però és molt fidel, ens fan molts fanarts, ens fan molt d'art fan basat en els nostres jocs i això, doncs, tenim gent evangelistes i el que intentem fer és cuidar-los molt perquè crec que són els nostres ambaixadors, són el nostre millor producte de màrqueting. Molt bé. Anem acabant l'entrevista. Miro a veure si hi ha alguna pregunta més. Portem una hora amb la Mariona. Argument, sempre anem escalfats, Rizzo. Vaig tardíssim. En català és tradició, però no seria solament això. Friki, pot ser. Mariona, anem a veure un vídeo? Espera't un segon. Pero bueno, ahora igual, os he contado todo lo bueno, pues ahora os cuento lo malo. Porque tenéis que tener en cuenta que hacer videojuegos cuesta dinero. Si lo que queréis es ir por independiente, todo el tiempo que estáis haciendo un juego, ese tiempo hay que vivir. Hasta que el juego no está publicado, el juego no da un duro. Así que tened un plan, tened ahorros, un trabajo, alguien que os mantenga, lo que sea, pero tened un plan. Y ya para terminar, mi plan de vida es que la gente de mi edad se casa, tienen hijos, se compran una casa. Yo no puedo porque he invertido todo mi dinero y todo mi yo en hacer juegos, pero es mi decisión y es la mejor decisión que he tomado nunca. Entonces, si vosotros también pensáis en hacer videojuegos, lo único que os quiero decir es que solo espero que para vosotros también sea la mejor decisión que hayáis tomado nunca. Gracias. Ai, perdona, Mariona. Perdona si és massa personal. No, si està penjat a YouTube. Ja, però, hòstia, quan ho vaig... Ai, bé, aplausos. Quan ho vaig veure vaig pensar algú que s'expressa així davant d'un públic, algú que parla d'aquesta forma tan personal i explicant tot el que has arriscat a tu per fer el videojoc, per dedicar-te al món dels videojocs, em sembla brutal. No sé, què en penses d'això que has dit? No, és que això que has posat era una xerrada que em van encarregar els del País, que fan cada any per mentoritzar i inspirar a gent que està a batxillerat i ha de començar a la universitat. I jo anava com una miqueta la representant del món dels videojocs i els havia d'explicar, no?, què era i què em podien esperar, no?, de fer jocs, i per això tinc aquest tancament de la xerrada. Estava parlant una miqueta, sé que estava parlant una miqueta estrany, perquè estaven tocant mentre jo estava parlant perquè tallés ja i m'estava desconcentrant. I normalment parlo més seguit. No, ho hem comprovat. Tranquil·la.
no vaig tallant tant, però sí que això em va quedar una miqueta al final, una miqueta, però sí, el que els hi volia transmetre, i crec que m'era igual anar tard, perquè era això, o sigui, m'estaven dient talla ja, que vas tard, que t'estàs passant de temps, però a mi m'era igual perquè jo els hi volia explicar explícitament que és una carrera sacrificada, com moltes d'altres, jo no dic que sigui la que més, però potser sí, el món dels streamers i tal dona la sensació que videojocs és un camp de roses i jo crec que no, i que és important que ho sàpiguen, si volen dedicar. Brutal. Mariona, anem acabant, et faria 1000 preguntes més, però no et vull entretindre. Vaig a veure si hi ha alguna pregunta més per aquí. La família Caricú, què tastaràs avui? En 2 minuts ho explico. Ojo, avui vaig molt fort. El Lord Fiti pregunta, normalment els jocs que feu, els feu gratis, pagant, amb compres dintre el joc, pay to win, molt bon. El Lord Fiti és un nen, noi, de 12 anys, Lord Fiti, o 12-13 anys, i em sembla brutal la pregunta que has fet. O sigui, Mariona, són pagants? Sí, els nostres jocs són tots de pagament, no tenim cap joc gratuït, perquè a nosaltres ens agrada més el model de negoci que implica el fet que tu, quan vas a la botiga digital, compres el joc, és teu i punt, i ja està. Perquè si tu el fas gratuït amb anuncis o gratuït amb compres integrades, el que fa la gent és per compensar el fet que la gent no paga, creen patrons, no?, per incentivar la gent que compri. Aleshores, a nosaltres ens sembla menys honest i ens agrada més ser transparents i dir, mira, el joc val tant, si no t'ho vols gastar, no t'ho gastis i ja està. Però si t'ho vols gastar, t'ho gastes i és per tu per sempre i no t'has de preocupar, no?, que et surtin pop-ups, que que vulguis acabar el joc i no puguis perquè has de pagar. O sigui, a nosaltres ens agrada ser més transparents i en aquest sentit estem més pel tema de Premium total. No hi ha cap pregunta més, estan per aquí, molt interessant tota l'entrevista de crack, gràcies Jaume. Mariona, perdona, pregunta friki que li faig a tothom, vingui qui vingui, pensa-te-la bé, sisplau. Sí. Ets de dolç o salat? Soc de dolç, perquè... Bravo! Bravo! Perdona. Havia sigut de salat tota la meva infància, o sigui, havia sigut la típica nena que preferia una entrepà de pernil, però sí, vaig acabar la universitat, vaig començar a treballar a fer caramels i m'he convertit en una persona de dolç. Soc aquest tipus de persona, soc una miqueta xaquetera. Que aquí estimem i abracem igual a la gent que li agrada el salat. Jo el problema que tinc és que m'agrada el dolç i el salat, o sigui, però aquí som fans del dolç i ara feia molts dies que tenia entrevistats que deien salat i, hòstia, m'ha fet il·lusió que diguessis dolç. Última pregunta, ara sí, i et despedeixo. Mariona, què li diries a una nena o a un nen que es vol dedicar a crear videojocs? Jo li diria que si realment té inquietud i creu que és un món que li atrau, que comenci ja, que no s'esperi a pensar que necessita anar a la universitat o que necessita moltes eines, perquè les eines d'avui en dia s'han democratitzat moltíssim, és molt fàcil, hi ha eines perquè els nens facin jocs com Scratch, com Stencil, i realment doncs, que ho intentin primer i vegin si els agrada, si els motiva, i jo crec que quan abans comencin millor, amb la qual cosa jo els engresco, perquè és molt divertit fer-te els teus propis jocs, les teves pròpies joguines. Crec que no hi ha cosa més divertida quan ets un nen creatiu fer aquestes coses. Doncs moltes gràcies, Mariona, ha sigut un plaer, la veritat, m'ha agradat molt escoltar-te, ho hem fet amb tota la bona intenció del món, la gent ha anat preguntant, ha estat molt guai, m'ha agradat molt i res, a veure si pel proper joc et podem convidar i ens l'expliques i tot. I tant. Gràcies, Mariona. Moltes gràcies, Lluís, m'ho he passat molt bé, moltes gràcies. Cuida't, vagi molt bé, ens veiem. Igualment. Adéu, Mariona.